Bones a tots i totes! Estem ja a mitjans de març i això significa que la Pasqua ja és aquí, està a punt d'arribar. I jo t'he preparat, amb motiu d'aquesta festivitat, un dossieret de mates que desitjo que t'agradi. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Doncs com et deia, t'he preparat un dossier de Pasqua de matemàtiques totalment gratuït que a la descripció d'aquest vídeo el trobaràs. Anem a veure'l. Què conté aquest dossier? Doncs mireu, a part de l'etapa que he fet amb motiu d'aquesta celebració, he posat diferents activitats que tenen molt a veure amb fer connexions amb la vida real. La primera de totes té a veure amb els diners, euros, el preu exacte. Proposo a l'alumnat que amb aquesta quantitat de diners jo l'he preparada precisament perquè vull comprar de manera exacta una d'aquestes mones. Llavors m'ha de dir quina acabaré comprant. Aprofito els euros i ara el que vull és que siguin ells qui dibuixin monedes i bitllets. Quant val cada mona? És tan senzilla aquesta activitat com veure el preu que té cada mona i dibuixar-ho, representar-ho aquí en monedes i bitllets, de la combinació que ells vulguin. Potser un alumne em fa un bitllet de 10, una moneda de 2, una moneda de 1 i una moneda de 50, però potser un altre vol fer més monedes. Perfecte, mentre que dongui 13 amb 50, cap problema. I així faríem amb les següents mones. Sí? Vinga, canviem d'activitat. El nombre anterior i el nombre posterior. Molt senzilla l'activitat. Cada pollet està a sobre de 3 ous. El central és el número, representa el número que ja teniu a la fitxa i ara l'alumnat ha d'endevinar, de deduir, quin és el nombre que anirà abans i després. Algú potser em diu, jo potser els meus alumnes encara no m'ha arribat a treballar números a 3 xifres, cap problema, us imprimiu aquesta fitxa, amb típex modifiqueu els nombres, i ja està, i us serveix. Després, càlcul mental. L'he fet amb aquestes 3 quantitats, el 25, el 50 i el 100, amb la pregunta quina figura anirà a dins de cada ou. Tenim un ou que té una operació. Per exemple, aquest ou té l'operació 10 per 10. Doncs l'alumnat l'haurà de fer preferiblement mentalment, no passa res si vol agafar un full en brut i fer els càlculs, home? Però la idea és fer-ho mentalment i portar la fletxa o cap al pollet, o cap al conill, o per la gallina. En aquest cas 10 per 10, 100 la gallina. Però és que hi ha diferents operacions. Sí? Vinga, seguim. Mesurar amb el regle. Doncs fixem-nos, el que els hi proposo és que mesurin l'altura de cada ou. El que he fet ja és representar amb aquesta fletxa l'altura, és a dir, des del punt d'origen fins al punt final on hauran de mesurar amb el seu regle. I això ho he fet amb aquests 2 ous també d'aquí. Jo trobo que és una manera de facilitar. Estem amb el nostre alumnat iniciant-nos amb la mesura amb el regle. Seguim. Última fitxa, les hores. He agafat un despertador d'aquests de pollets i diu, representa les hores en què el pollet sortirà de l'ou. Tenim les 4, les 9, les 12 i les 14. I així podrem obrir debat de què passa amb les hores que superen el número 12. Doncs bé, torno a dir-vos, el dossier el trobareu a la descripció d'aquest vídeo, el podeu descarregar de manera totalment gratuïta en PDF, però si el voleu adaptar al vostre alumnat tant per fer-ho més senzill com per fer-ho més difícil, doncs ho imprimiu. Típex i apa, ja teniu la setmana de Pasqua amb unes activitats que espero i desitjo que us agradin, que us serveixin per consolidar aprenentatges i inici de competències. Molt bé, molt bona Pasqua! Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.